Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Capítol 9. Antoni de Montpalau encara li ballava al cap la ditjosa paraula. A nit, el marquès de la Gralla els havia convocat a casa seva per llegir-los una carta. La carta era de la seva germana i li expressava una preocupació molt gran. La germana li explicava que a Pratdip vivia aterrit. El senyor tornava a fer de les seves. Les víctimes apareixien amb una estranya marca al coll. Antoni de Montpalau es va oferir per anar-hi i trobar-hi alguna explicació científica.